Em dic John Creighton. Estic perdut. Soc astronauta. Vaig caure dins d'un rentacó. En un punt recòndit de l'univers. Necessito de sobreviure. A bord d'aquesta nau. Una nau amb vida pròpia. De presoners fugitius. Els meus amics. Si em sentiu. Vigileu. Si aconsegueixo tornar. Si obro la porta. Esteu a punt? La Terra no està preparada. Indefensa. Pels malsons que he viscut. O m'hauria de quedar per protegir casa meva. I no ensenyar res. Però aleshores no sabreu mai les meravelles que he vist.